Benvinguts, us saludem des del plató central de Vallès Oriental Televisió amb en Guillem. Bona tarda, Guillem. Bona nit, depèn de l'hora que ens estiguin veient. Acabem de conèixer candidats i candidata a l'alcaldia de Bigues i Riells i ara és l'hora del debat. Com veieu, i Vic, estem al plató gran, farem un debat d'una hora i mitja amb els candidats per conèixer les seves propostes i escoltar els matisos i els detalls del que es parla en aquesta campanya electoral a Bigues i Riells, del FAI. Exactament, això ho farem, Clara, durant aquesta propera hora i mitja i farem informació de servei, com deies, per entendre quines són les diferències i també quines són les similituds entre les seves propostes. Comencem, doncs, el debat electoral de Bigues i Riells del FAI. I com deia, el primer que farem des d'aquest plató central de Vallès Oriental Televisió és conèixer els candidats i la candidata. Guillem, quan vulguis. El passat mandat Bigues i Riells del FAI a l'Ajuntament hi va tenir 4 candidatures. Va ser aleshores Esquerra Republicana qui va obtenir la majoria dels vots amb 9 regidors i 2.473 vots. En segona posició hi va quedar el PSC amb 761 vots. En tercera posició i amb 355 vots va obtenir un regidor la candidatura de Ciutadans. I darrerament, en última posició, ocupant també un regidor a l'Ajuntament, 344 vots, disculpin, Agbir, a Bigues i Riells del FAI. Conegut com ha quedat el consistori, expliquem això també per aclarir que en aquest debat, tal com contempla la llei electoral, estan convidades aquelles formacions polítiques que ja tenen representació a l'Ajuntament. Dit això, saludem els convidats, la convidada d'aquest debat. Comencem pel candidat d'Esquerra Republicana, Joan Galiano. Benvingut i gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres, bona nit. Continuem amb Joan Moreno, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Benvingut a BOTV. Moltes gràcies. Fèlix Pardo, per part de Ciutadans, gràcies per acompanyar-nos i benvingut. Ben hallat, mercès. I per acabar, Lídia Mas, de l'agrupació veïnal de Bigues i Riells, benvinguda. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Coneguts els convidats, coneguts els candidats, candidata i els participants en aquest debat, expliquem com funcionarà. Farem una hora i mitja de debat. Tenim 4 blocs temàtics per desenvolupar. Cada un dels convidats té un minut per posar les bases de cada un dels blocs temàtics i després obrim el debat. En aquesta hora i mitja farem una pausa a la meitat. I al final, això és una campanya electoral i es tracta de guanyar, al final cadascun d'ells i ella tindrà un minut, el minut d'or, per demanar el vot. En el primer d'aquests blocs, el que parlarem, candidat, serà de mobilitat i urbanisme. Aquí volem escoltar quines són les seves propostes pel que fa, per exemple, al transport públic, a les urbanitzacions o al manteniment de la via pública. Començarem, com deia la Clara, per un minut per cadascun dels candidats. El primer de tots és Joan Galiano, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Té un minut. Moltes gràcies i bona nit a tothom. Bueno, aprofitant que tindrem una nova realitat a l'hora d'urbanitzar diferents àmbits del nostre municipi, des del nostre grup, una de les propostes que farem serà la d'intentar establir tots els mecanismes necessaris perquè pugui haver-hi una dotació d'habitatges de protecció oficial en el nostre territori. Continuar la reordenació de Riells del FAI, per nosaltres és prioritari. Som un municipi de dos pobles, per molt que en campanya es vegi que parlem només d'un poble, som un municipi de dos pobles i hem de reconèixer aquesta realitat i continuarem reordenant el que seria la plaça Miquel Bosch, que per nosaltres també és fonamental, sense perdre la seva identitat i la seva polivalència, creant espais per a artes escèniques, però sobretot sense perdre allò que tenim. I com que segurament tindré oportunitats, continuarem desgranant el nostre programa més endavant. Més endavant, continuarem parlant dels diferents programes que presenten els 4 partits que avui tenim representats. El següent, Joan Moreno, del Partit dels Socialistes de Catalunya, també de mobilitat i urbanisme, té un minut. Bé, nosaltres portem una proposta de mobilitat molt interessant, que seria el bus a demanda. Es tracta de tenir un bus tant a Bigues com a Riells del FAI, on allà on no arriba el bus urbà, doncs que a través d'unes línies virtuals la gent pugui demanar trucar per telèfon a la VAC i demanar un servei, no? Vull anar demà al poble perquè necessito fer X, doncs truco per telèfon, sol·licito que se'n vingui a recollir, se'n ve a recollir i, evidentment, doncs se'n torna a portar cap a casa. És un servei molt similar al que ja va crear el PSC, que va ser el del
agent cívic, el que passa que l'agent cívic dona servei a un col·lectiu concret, que és el de la gent gran, també amb problemes de mobilitat, i aquest servei seria doncs, obert a tota la població, sobretot allà on no hi arriba el bus urbà, perquè tothom, que no es quedi ningú aïllat, ni a Ries del Fai ni a Vigues. Doncs aquestes són les propostes del Partit dels Socialistes de Catalunya en aquest primer minut. Continuem en ordre de representació i el següent és Fèlix Pardo, de Ciutadans. Gràcies. Jo volia començar, si em permeteu, de donar el pèsam a la família d'Omar, que va perdre la vida al nostre municipi fa unes setmanes, i enviar des d'aquí una abraçada ben forta, si em permeteu. I, bueno, per una altra part, sí que és cert que ha sigut una legislatura difícil i estranya per al tema de la pandèmia, però també estranya e injusta per la falta de respecte institucional a la Constitució en actes com a la possessió del ple, espais públics i etc. El que sí que és cert és que la majoria absoluta en aquesta legislatura doncs, ha significat una arrestada en el perjudici a la ciutadania. S'han batut rècords, però de societat i de deterioro. S'han batut rècords de deterioro de la via pública. S'han batut rècords de societat, deterioro i de sous del consistori. En podrem continuar parlant de més endavant. De Parques i Jardins, ja acabo, perdoneu. Diu, la pressió fiscal a la que s'ha sometut, no és acorde al servei que se li ha donat al ciutadà en el tema de via pública, limpieza i seguretat, perdoneu. Bé, els demano que a partir d'ara respectem, sobretot aquest minut inicial, perquè més endavant disposarem d'un espai més ampli per poder-ne parlar de les seves propostes. La darrera, dir-nos la seva opinió sobre mobilitat i urbanisme i les propostes de l'agrupació veïnal de Vigues i Riells, Lídia Mas. Sí, nosaltres apostem per la mobilitat sostenible, sobretot. Cada cop som més les persones que volem arribar al nucli del poble, ja sigui caminant, en bicicleta o en patinet, i trobem doncs, que manquen voreres, carrils bicis, i això per nosaltres és una prioritat. Per això volem elaborar un pla d'actuació de manteniment urgent, però que és destinat a millora de carrers, voreres i parcs. A més, també tenim present que volem adequar la plaça Miquel Boix, però sobretot tenim present les necessitats d'aquesta plaça. Hem de recordar que ara mateix, és, a part de ser un lloc on es fan molts actes, la festa major i això, doncs, també és aparcament per al que és els pares i mares de l'escola al Turó. Molt bé, moltes gràcies, Lídia Mas. Primer torn d'intervenció. Jo no sé qui vol parlar, entenc el senyor Galiano per al·lusions, potser després el senyor Moreno. Perfecte, té la paraula. Bé, això és una constant que hem viscut en aquests 4 anys. No arribarem a un debat i li explicarem al candidat de Ciutadans com ha de funcionar i què significa parlar d'urbanisme i de mobilitat, sinó que haurem d'aguantar els seus atacs, el seu constant odi cap a tot allò que no sigui el que ell representa. En aquest cas, a Vigues i Riells, per sort, hem intentat treballar durant aquests, no 4 anys, sinó des de fa 8 anys, per fer una cohesió, perquè no hi hagués crispació, i el que no farem avui davant de les càmeres és entrar en aquest lloc, que ja veureu que serà una constant en tot el que ve d'aquí en endavant. Continuem amb el programa. Millorar i continuar amb el projecte d'asfaltat de carrers. Això és una prioritat que haurem d'assumir en els propers 4 anys, dedicant més esforços. Sobre mobilitat, un cop multiplicades les línies en Barcelona de l'E7, toca fomentar el transport en Granollers i toca connectar-nos millor amb els municipis del nostre entorn perquè tenen connexions a través de vies ferroviàries amb altres àmbits. L'aposta per recuperar espais com podria ser Can Barri per posar-los a disposició de la ciutadania i continuar el pla de reconversió de tots els equipaments vells amb una transició energètica sostenible, que és el que ens pertoca ara mateix. Senyor Moreno, que havia demanat la paraula. M'alegra sentir el tema de la plaça Miquel Boix. Nosaltres fa ja, em sembla que és la tercera vegada que ho incorporem al nostre programa, la segona vegada que ho incorporem, i estem convençuts que és un espai que necessita el poble. Evidentment s'ha de garantir la polivalència d'aquell espai perquè es fa festa major, es fan diferents actes, i nosaltres apostem perquè necessitem que el poble tingui un lloc on la gent pugui anar, on pugui generar poble, no? Perquè és una mica el peix que es mossega la cua. Ara mateix a Vigues i Riells no tenim un lloc on la gent pugui anar a prendre alguna cosa, a seure tranquil·lament, a llegir un diari i on pugui anar a passar la tarda i després pues,
combinar-ho doncs, amb el teixit comercial de proximitat, doncs, amb el teatre, amb la restauració que tenim al municipi. Actualment únicament anem a un lloc en concret i tornem cap a casa perquè realment no podem fer poble perquè no tenim l'essencial per un poble, que seria la plaça La Vila. En aquest cas seria la plaça Miquel Bosch, però la plaça Miquel Bosch, no l'aparcament del municipi. Aprofito que parla de la plaça Miquel Bosch perquè és un element que comparteixen a la majoria dels seus programes. També apareix el programa de l'agrupació veïnal de Bigues i Riells. Quina és la proposta que presenten vostès al programa? Doncs la proposta seria això, no? Fer un projecte doncs, que cobreixi totes les necessitats, ja sigui una part que vagi a aparcament i l'altra és el que diem, no? Una zona que realment sigui un parc, que sempre tinguem l'espai necessari per quan hi ha alguna festa major o algun acte, però tenint present això, no? De que realment el municipi necessita un parc. És el que ha comentat el meu company, el senyor Moreno, que realment és una forma també de potenciar el que és el comerç del poble, el poder anar al centre, el poder prendre alguna cosa a la plaça, fer un vol. Tot això jo crec que és bueno, una manera de potenciar el comerç. En aquest bloc dèiem també que volíem parlar del manteniment de la via pública, era una de les propostes que apareixien al programa de Ciutadans. Félix Pardo, quina és la idea per aquest àmbit? És evident que la via pública en urbanitzacions i nuclis urbans està en un deterioro impressionant. A l'asfaltat, a les voreres del municipi, i estan en pitjors condicions que mai. Per un altre costat, farem hincapié amb la neteja. Hi ha carrers de les urbanitzacions que passa la màquina barredora una o ninguna vegada a l'any. Vale? Molts dels carrers estan abandonats, els nostres parcs i jardins estan pràcticament, és una pràctica habitual que estiguin deteriorats, i nosaltres, si el dia 28 de maig arribem a l'alcaldia, urbanitzarem la plaça de Miquel Bosch. Creiem que una plaça de poble no pot ser una esplanada polvorienta, ni una plaça que estigui habilitada per l'aparcament de cotxes. Deuria ser una plaça dinàmica, una plaça amb un espai on la gent pugui transitar i veure els nostres fills jugar. Gràcies, senyor Pardo. Senyor Moreno havia demanat la paraula, després li dono al senyor Galeano, si volen. Nosaltres no apostem per grans infraestructures en aquesta etapa. No? En etapes anteriors, quan hem estat a govern, ja es va fer la biblioteca, es va fer el centre cívic de Riells, el centre cívic de Bigues, es va fer la gespa al camp de futbol, es van fer molts equipaments. No? Posteriorment, en una segona etapa, en coalició ajuntada amb Esquerra Republicana, també vam aconseguir acabar el TAP, el centre al Punt Jove. Ara el que apostem és a la via pública, al deterior de la via pública de Bigues i Riells, i no parlo d'urbanitzacions únicament, també parlo de barris com Regassol, Can Carreras, Fontgranada, està molt malament, se'ns està caient. O fem una activitat i una intervenció forta, o realment serà molt difícil després solucionar aquest problema, que dia que passa, dia que va empitjorant. La nostra proposta és destinar la màxima inversió que sigui possible amb la capacitat d'inversió de l'Ajuntament a la via pública. Senyor Galeano. Des del 2015, a Bigues i Riells del Fai s'estan destinant més diners que mai precisament a solventar aquest tipus de situacions deficitàries. Lògicament estem en un municipi amb 117 quilòmetres de carreteres en el qual hem d'afrontar ara mateix aquesta situació i anar fent una progressió planificada. El que no podem fer és tornar una altra vegada a tapar un forat i anar-nos tan contents. Requereixen actuacions completes de vorera a vorera i a partir d'aquí, des del 2015 fins a dia d'avui, una mitja de 338.000 euros no s'havien invertit mai en el municipi. Lògicament no arribem a tot el que és l'abast de les carreteres, però el que sí que està clar és que aquest és l'objectiu que tenim en el proper mandat. Per això diem que reforçarem aquesta partida perquè és la que entenem que ara mateix més ho requereix. Dins d'aquest bloc també volíem escoltar algunes propostes pel que fa a sostenibilitat. Deixi'm que doni la paraula també a l'agrupació veïnal de Bigues i Riells, perquè també feien una proposta, en concretament proposaven punts de recàrrega elèctrica. Correcte. A hores d'ara doncs, s'han col·locat uns 3-4 punts allà davant del centre cívic. Creiem que no estan ben situats. I a més, si parlem de que sempre volem tenir en compte tant Bigues com a Riells, creiem, bueno, haguéssim vist convenient posar com a mínim un punt de càrrega de vehicles al centre de Riells.
Moreno em demanava el torn de paraula, també. Bueno, al respecte d'aquest tipus d'instal·lacions, nosaltres apostaríem molt pel tema de placa fotovoltaica, no? Cobrir totes les cobertes que sigui possible d'equipaments municipals per recaptar energia solar. Per què? Pues, evidentment per un tema mediambiental, però no únicament per un tema mediambiental, sinó també econòmic, no? Necessitem, actualment, una de les despeses més importants de l'Ajuntament és precisament el subministrament d'energies. Necessitaríem alliberar una mica aquesta despesa per intentar reconduir aquests diners cap a un altre parc que possiblement faci més falta, no? Totalment d'acord amb el que deia abans el company Galiano, no? El 2015, que estàvem nosaltres al govern amb Esquerra Republicana, va ser quan es va iniciar aquesta campanya de destinar diners de forma impactant, no anar tapant batxes, no? Va ser la conclusió encertada que vam arribar en aquell moment, però jo crec que hem de ser valents i fer un pas més endavant, i és no destinar diners, destinar, pues, no et diré tot, perquè evidentment hi ha altres coses que també s'han d'atendre, però sí potser el 90% o el màxim possible de la capacitat econòmica de l'Ajuntament. No ens hem de quedar amb això, perquè això ha funcionat, però o li donem molta continuïtat, o com bé deia, són 100 quilòmetres de recorregut, no arribarem mai al final. I es tracta de quan arribem al final no se'ns hagi tornat a caure aquell inici. Gràcies, senyor Moreno. Senyor Galiano, després li dono la paraula al senyor Pardo. A nosaltres sempre ens toca executar, no? O sigui, teníem una previsió d'un passeig fluvial, teníem la previsió de fer-ne un camí pilotat a través de la Font del Bou al centre del poble. Tothom ho ha portat moltes vegades en els seus programes electorals, però a nosaltres ens ha tocat sempre l'obligació de fer-ho, no? En aquest sentit, hem agafat aquest compromís de tirar endavant amb el tema dels asfaltats i fer una aclaració. A Bigues n'hi ha 6 punts de càrrega, a Riells n'hi hauran 2, es posaran en aquells àmbits on considerem, o els tècnics consideren que són els punts de pas, que en un moment donat, en 3 setmanes, pot vindre un comercial o una persona que pugui fer ús d'aquests punts de recàrrega. Recordem que no és un punt de recàrrega per a aquell que té un vehicle elèctric i ho vulgui deixar ja tota la nit, eh? Això no funciona així. Això és precisament per facilitar que hi hagi una mobilitat de vehicles elèctrics en el nostre territori, però que sobretot tothom tingui en compte que el carregador i el que és la càrrega l'ha de fer a casa seva. O sigui, que aquests carregadors que estan a la via pública, però si un veí de Bigues, per exemple, surt de casa i vol estar mitja hora, sí. Correcte. El que no es pot és tota la nit, no? Correcte. Val. Sí, digui. Després sí. Li torno a donar, senyor Galiano i el senyor Pardo. Però sí, com que no, estàvem parlant d'aquest tema que ha tret vostè... Crec que vull comentar això, no? Que els carregadors, sí, estan molt bé davant del centre cívic, però el dia que fan el mercat, que és un dissabte, no els podem carregar, perquè, clar, està just a la via on està l'entrada per aparcar els vehicles i carregar. És pels paradistes. El dia de mercat o el dia que es faci qualsevol activitat, igual que en el centre de Barcelona es tallen els carrers i no es poden fer ús de segons quins elements, a Bigues i Riells passarà igual. Per això s'han col·locat 2 a la plaça Miquel Bosch, en el tros de sorra, perquè la gent que tingui aquesta necessitat i aquesta urgència sí que puguin fer servir aquests dies. Li volia donar la paraula al senyor Pardo, però no sé si jo abans l'he tallat i volia dir alguna cosa més, o ja li dono la paraula després. Senyor Pardo, si vol dir alguna cosa sobre aquesta qüestió... Perdó. Sí, sí, sí. Li volia dir per sobre que durant aquesta legislatura els ciutadans del nostre municipi han tingut que patir el massiu moviment de camions, de banyera, de terra, vale, passant pel centre del municipi contínuament. La via es deteriora, la contaminació posa en perill la mobilitat del vianant, etc. Volia saber el per què es permet que aquesta massiva passada de camions es permeti d'alguna manera. No sé si és il·legal fer-ho o si tenim la possibilitat de poder intentar que això no passi. Senyor Galiano, per al·lusions. Sí, el no sé és una constant d'aquests 4 anys. Efectivament, no ho sap. Una via com és la nostra carretera central, titularitat de Diputació, molt deteriorada pel pas dels camions. Primera notícia que tenim a Bigues i Riells del Fai a dia d'avui. En tot cas, molesta, perquè hi ha una activitat d'una planta extractiva, hi ha un pas de camions, igual que abans doncs, hi havia les explotacions ramaderes o en la gestió forestal, i sí, som un municipi que té una carretera central, no té una variant per la que passen camions, malauradament, però això difícilment ho podrem fer. Igualment, més que camions, passen autobusos, o sigui, l'ESET ara actualment passa 65 vegades per al centre del poble. Jo no crec que ningú es plantegi que això està deteriorant la via, ni molt menys, i el dia que passi, segurament Diputació farà les actuacions que li pertoquin.
ha respost a les al·lusions. Ara el senyor Moreno ens demanava la paraula. Bé. Sí, un moment, però si jo el senyor Pardo vol replicar que... i després li donem, senyor Moreno, no? Volia dir que em sembla, senyor Galiano, que aquest pensament és només seu, perquè si parla amb la ciutadania, si trepitja el carrer, veurà que aquesta sensació no és la que tenen els veïns. En tot cas, si volem parlar amb la ciutadania, precisament la ciutadania del que es queixa és que estan malbé el que són les pistes de les urbanitzacions, no precisament la del centre del poble, que sempre la posen d'exemple de que allò sí que es cuida. Bueno, però la passada, el perill que dona la passada de camions cada dia, a l'ordre de 100 camions cada dia, passant per sobre dels pas de vianants, tot això és un perill. I evidentment la fumadera que deixen els camions també és un problema. Bé, segur que ens trobarem també amb altres temes de discussió més endavant. Just tancarem aquest primer bloc. Senyor Moreno, ens demanava abans la paraula. El tema mediambiental. Nosaltres també vam estar a govern amb l'execució del camí fluvial i hi ha trams que es van quedar una mica per millorar i ens agradaria millorar el tram que va des de la Font del Bou fins al Rieral implantant fanals amb energia fotovoltaica que fossin un ajut més pel tema de la sostenibilitat mediambiental i l'econòmica de l'Ajuntament. Aquestes han estat també propostes del Partit Socialista. Lídia Mas ens demanava la paraula. Sí, correcte. Parlant del camí fluvial, hem de tenir present que és l'únic accés de vianants, o sigui, ja sigui anar amb bicicleta, amb cotxet, caminant, que comunica el que és Bigues i Riells. O sigui, la gent de Riells que vol baixar amb un cotxet no pot baixar fins al centre del municipi. Jo el que proposem és adequar l'accés a tot tipus de persones. S'han de fer ponts? Sí. Que hi ha el problema de quan baixa el riu? Doncs farem ponts més alts com han fet la resta de municipis. Veia mirades ara creuades amb el senyor Galiano, em sembla que volia respondre. Sí, des del 2020 Diputació ens va entrar el projecte de lo que seria el pas de vianants entre Bigues i Riells del Fai, que precisament passa per l'altra banda del passeig fluvial i que enllaça des de la porta de l'Ajuntament fins a la plaça Mia Plana, i aquest projecte està en mans de Diputació, està en licitació, sabent que això serà una realitat en el proper mandat, segurament estarem parlant de l'any 2024, però el que sí que està clar i comparteixo totalment amb ella és que el passeig fluvial de Bigues i Riells, per la seva singularitat, ens ha cobert aquest enllaç que hi havia a peu, no està adaptat per totes les necessitats perquè és un àmbit que és dinàmic, és un àmbit que està protegit, és un àmbit que no podem fer circular segons quins vehicles, bicicletes per exemple, i vehicles motoritzats, però a partir d'aquí sí que es podria ser molt més amable si fem una cota diferent a l'hora de fer un pont. Però actualment la normativa actual de protecció de medis, precisament això és el que no ens deixa fer. O sigui, que des de Medi Ambient ens puguin autoritzar a fer-ne un pont en aquell moment, no ho haguéssim fet ara, ho haguéssim fet en el seu moment a l'hora de redactar el projecte. Mm-hmm. Senyor Moreno. Nosaltres, com ja hem dit, no volem fer grans infraestructures, però volem mantenir les que tenim. Tenim el camp de futbol, que la gespa s'ha deteriorat, i per sort cada vegada hi ha més equips que juguen a futbol, s'ha incorporat al futbol femení, i necessitaríem també tenir dos vestidors més per no posar sostre a la participació dintre d'aquell equipament, no? Llavors, la nostra proposta pel camp de futbol seria canviar la gespa i incorporar dos nous vestidors que permeti doncs, que tots els equips puguin practicar futbol sense tenir cap mena de sostre. També volíem apostar per canviar el terra del pavelló, que ens passa el mateix. Té una utilització molt gran, tenim hockey, tenim patinatge, tenim futbol sala. El terra del pavelló no està en condicions òptimes i els nostres clubs i entitats es mereixen doncs, poder practicar el seu esport amb totes les garanties. Hauríem de tancar aquest bloc i obrir el de serveis, però clar, vostè m'ha obert aquí un meló amb les entitats esportives i els equipaments esportius, que ara no, jo crec que no els hi puc dir que no. Per tant, ampliarem uns minuts per acabar de parlar d'instal·lacions esportives, però després ho haurem de restar d'algun bloc, val? Cap al final, senyor Galiano. D'acord. El camp de futbol no és que s'hagi de canviar la gespa, és que està estipulat que s'ha de canviar cada 12, cada 15 anys. Ens toca canviar-la ara. Fa un any que s'està treballant a l'anterior junta directiva i amb l'actual, i han rebut la visita de 3 persones per fer l'estudi. Ells mateixos estan veient quines són les empreses, i dir que pagarem la llum no crec que ho tinguem que posar en un programa electoral. Sabem que tindrem que pagar la llum, igual que de la mateixa manera que sabem que haurem de fer els paviments dels terres que estiguin malmesos.
per casualitat, s'ha fet una actuació recentment en el pavelló que el que ens està dient és que pot aguantar una temporada més i que possiblement no haurem de fer aquest terra fins a la propera temporada, que era quan se'ns estava aixecant. Dit això, jo crec que quan parlem d'equipaments esportius a Bigues i Riells és important recordar que s'han adaptat totes les pistes externes, sobretot, i les que havien internes, als esports que teníem actualment en el nostre municipi. Que allò de tindre una pista ja coberta no era suficient, sinó que l'hem de cobrir perquè també puguin practicar els esports que tenim en el municipi, com pot ser el hockey. Ara seguirem parlant d'esports, perquè en el bloc de serveis que volíem obrir havíem posat tot el tema esportiu. Per tant, figurarem que ja estem en el bloc de serveis i seguim parlant d'esports. Donaré la paraula a Ciutadans i després a Gdir. Jo m'havia deixat un tema sobre el tema, sobre el manteniment del passeig del riu, que no cal fer ponts, com ha dit el senyor Galiano. I sí que és cert que passen bicicletes. No sé si està estipulat o no està estipulat. El que sí que és una realitat és que va estar molt bé quan es va fer, però això ha de tindre un manteniment, perquè el deterioro que té el camí fluvial, doncs ara, en aquest moment, és bastant important. Jo, habitualment, passo per aquí amb el cavall. Diu que no pot passar bicicletes, mira, jo passo amb el cavall, potser ho estic fent malament. Té no quatre sé, potes, a lo millor estic fent malament. Que ho però està sí que fent veu malament amb el cavall. Bona pregunta, bé? Sí? Bueno, sí que em trobo gent doncs, que protesta perquè el camí fluvial no està en condicions. Val, gràcies. Obrim el bloc de serveis i després ja, com que podem seguir amb el tema esportiu, perquè sí que tenen un minut per obrir cada bloc i com que ja hem entrat en esports, li tocava al senyor Moreno obrir aquest bloc. Jo no sé si volia començar parlant del camp de futbol o vol el seu minut i parlar d'altres qüestions de serveis. Bueno, jo faré servir el meu minut per fer una reflexió, potser, que és que realment per donar serveis necessitem recursos i actualment l'Ajuntament l'única fórmula que té de tenir recursos és a través dels impostos IBIS, plusvàlues, impostos de circulació. Hem de treballar tots plegats, vull dir, jo crec que aquí estem els quatre d'acord, a trobar un millor finançament. El nostre compromís en aquesta etapa és intentar que l'últim recurs, si no hi ha cap més, sigui pujar impostos, però que sigui l'últim recurs. Nosaltres no volem pujar impostos. Hem de fer una gestió molt eficient d'aquests serveis que donem a la ciutadania perquè no calgui una altra vegada tocar aquest botó que toca l'administració perquè pugin o baixin els IBIS. Crec que no haurien de tenir aquest botó, com ja he dit, crec que haurien de tenir un millor finançament que vingués evidentment de forma supramunicipal i no calgués tirar d'aquestes pujades d'IBI que fan molt de mal a l'economia de les famílies de Bigues i de Riells del Fai. Aquest és el seu minut, ha tret un tema que és el de l'IBI, que també l'incorporen alguns de vostès en els seus programes, per tant, imagino que també en voldrem parlar més endavant. Lídia Mas també té un minut. Sí, dins del bloc de serveis vull parlar de cara al 2026 se'ns acaba el contracte amb Agbar, que són els que gestionen el que és el tema de l'aigua. No tenir present que l'aigua és municipal, o sigui, ells el que fan simplement és gestionar-ho. Trobo que és un model a seguir, jo ho trobo bé seguir amb ells, perquè dona transparència al que és el municipi. A més, crec que no estem ni preparats amb infraestructura, ni amb personal qualificat, i a més que perdria moltes subvencions. Era un tema que volia concretar. Moltes gràcies, senyora Mas. Senyor Pardo, el seu minut. Sí, bueno, jo volia dir, en el tema de personal de l'Ajuntament, doncs que nosaltres no tenim clar que faci falta tindre més de 150 i escaig persones per gestionar 14 milions d'euros. Crec que el nostre ajuntament està sobredimensionat en el sentit tant de personal com de puestos del personal. Crec que hauria d'haver-hi més gent en puestos i menys gent en altres puestos. Ens consten el 65% del pressupost anual. El capítol 1, la gent del... Vale. Després, per una altra banda, tenim un grup de govern que ens costa 1 milió d'euros en una legislatura. Crec que és un preu massa gran... L'equip de govern, vol dir? Sí, l'equip de govern. Un alcalde, una tenent alcalde i 7 regidors. Val. S'havia acabat el temps. Després li torno a donar la paraula, perquè a més el senyor Galiano té un minut i després suposo que el voldrà replicar, vull dir que parli i seguim,
Bé, com es va fer en el seu dia, intentar crear aquells mecanismes o aquelles regidories o aquells serveis que en un moment donat donin resposta a les necessitats que té la ciutadania. En el seu moment van detectar un problema d'habitatge, es va crear Habitatge Digne, es va funcionar. Tenim identificat una altra problemàtica que ens afecta i ens preocupa molt, que és l'atenció a la gent gran. Parlàvem abans de la gestió de l'aigua. Nosaltres considerem que l'aigua, el pla que es va planificar en el 2021, i entenc que aquell que ho va signar estigui d'acord en continuar amb ells, però el que sí que tinc molt clar és que, en tot cas, des de Bigues i Riells hem de ser valents i hem de donar un pas endavant i assumir la gestió de l'aigua, no perquè sigui molt complicat o perquè sigui molt difícil o perquè en un moment donat no estiguem preparats, perquè el que s'hi hem demostrat en tot aquest temps és precisament que estem preparats per gestionar aquest tipus de serveis. Molt bé, doncs, aviam, jo, si de cas, li donaria una miqueta al senyor Pardo, que volia continuar, i després m'ha demanat el senyor Moreno, i li donaré al senyor Galiano i a la senyora Mas. Com li estava dient, el primer que ha fet aquest grup de govern, només entrar al consistori, va ser doncs, pujar-se el sou a 1 milió d'euros. Aquest sou és el més car que ha tingut Bigues i Riells en tota la seva història. Contestin això. Fals. Primer, que ens faci un càlcul d'on surt 1 milió d'euros. 250.000 euros. Segons, que digui exactament en quin moment aquest equip de govern s'ha pujat els sous. Ara riu en un moment, perquè és que realment és per riure. Aquest alcalde té el sou congelat des del 2015. Els 2.336 euros són els mateixos que cobrava l'1 de juliol del 2015 i fins al dia d'avui. Moltes vegades podem mentir, podem dir tot el que nosaltres vulguem, però el que sí que és veritat és que moltes vegades, per molt que repetim una mentira, no es converteix en una realitat. I això ens està passant des de fa 4 anys. Els sous estan publicats a la pàgina web? Sí, i tant. Jo no dic cap mentira. Típicament el que ha dit moltes mentires durant aquests 4 anys ha sigut el senyor Galiano, i tothom ho sap. I jo li dic una cosa, miri, 1 milió d'euros són 250.000 euros a l'any, i ell no s'ha posat el sou, i jo en cap moment ho he dit. Però sí que ha ficat a una tenent alcalde... Perdó. Aquí s'ha dit que ens hem pujat el sou. No, jo no ho he dit, perdoni. He dit que ens ha costat a l'heralde públic. I si ho he dit, perdoni. Ha posat una tenent alcalde al 100% i 7 regidors al 33%. Regidors que tenen partides de 2.000 euros i ens consten 17.000 euros al seu sou a l'heralde públic. En tot cas, crec que queda clar. Vostè creu que està sobredimensionat a la dedicació que de l'equip de govern i jo pensa que haurien que no fa, de fer menys hores, no? Jo crec que no fa falta no? per gestionar 14 milions d'euros, d'acord, tot aquest consistori i 150 i pico persones, d'acord, a l'Ajuntament. D'acord, gràcies. Senyor Moreno havia demanat la paraula, després ja li donarem a la resta de convidats. Vull recuperar l'aigua, no? S'han dit coses que són interessants. Jo crec que també hem de fer una anàlisi i decidir quin futur volem per la gestió de l'aigua. Jo, sincerament, no m'agrada com ho ha gestionat Soria i m'agradaria trobar una alternativa. Actualment, clar, no disposem de tota la informació per decantar-nos per un sistema o un altre, però evidentment crec que el sistema que teníem no funciona. La realitat que no funciona és que se'ns està escapant el 60% de l'aigua per la red. No sabem ben bé per on, però se'ns està escapant per la red. I el que està molt clar és que hem de fer una inversió molt potent, indistintament de qui ho gestioni i de quina manera, s'ha de fer una inversió molt potent perquè per un tema mediambiental, estem passant, hi ha un canvi climàtic, estem en èpoques de sequera, és primordial que donem exemple. Està molt bé fer campanyes de sensibilització cap al ciutadà, però si no som sensibles nosaltres, amb la gestió que s'està fent des de l'Ajuntament, sincerament em costarà molt demanar-li als altres. Gràcies. Mm-hmm. El model de la gestió de l'aigua, de fet, era un dels temes que indubtablement volíem tractar avui. Senyora Mas, ens demanava el torn. Sí, també vull seguir comentant el tema de l'aigua. Si agaféssim el contracte que tenim a l'Ajuntament, que està signat amb Agbar, veuríem que realment les ordres que reben, les reben directament des de l'Ajuntament. O sigui, ells només fan la gestió. Què vol dir? Que si així no funciona, val? Què volem aconseguir a partir del 2026? Què ens suposarà això als contribuents? Una pujada de l'IBI? De tenir present que hi ha molta gent, per exemple, en el meu cas, que no estic connectada a la xarxa d'aigua. També tindré que pagar? Senyor Galiano.
Bueno, moltes vegades ens trobem en aquestes situacions. El 2015, quan arribem i ens trobem que cada vegada que es feia una obra relacionada amb la instal·lació de l'aigua repercutia directament en el rebut de tots els veïns de Bigues i Ries del Fai, independentment de en quina actuació s'havia fet, ens vam trobar amb aquest tipus de rebuts. Per això, des del 2015 vam decidir assumir des de l'Ajuntament el cost d'aquest servei. Per això vam ser nosaltres els que vam decidir quines són les actuacions que s'havien de fer i en quins àmbits s'havien d'actuar. Sempre tenint en compte que entenem que la llei ens obliga que han de tindre els seus guanys, però el que sí que és veritat és que des del 2001, precisament fins al 2015, no se'ls va obligar el més bàsic que havien signat, que era mantenir la xarxa de Bigues i Ries del Fai. Senyor Moreno. Bueno, parlem de rebuts. Jo parlo del que més m'amoïna, del rebut de la recollida d'escombraries. Per la part que toca l'Ajuntament, és el més car que paga, perquè estem subvencionant un 40% d'aquest rebut. Ara vindrà una normativa europea que ens obligarà, a través de legislació, serà obligatori, governi qui governi, a que l'usuari hagi d'assumir el 100% d'aquest rebut. No? Això què vol dir? Pues, evidentment, si l'Ajuntament està subvencionant un 40%, pues, que l'usuari tindrà un increment del 40% en el seu rebut i ens amoïna molt. S'ha de fer una reestructuració, se li ha de donar una volta, s'ha d'optimitzar, perquè si no serà molt difícil que puguem explicar o que les famílies s'entenguin, sobretot en l'estat que està actualment als punts de recollida, doncs que han de pagar aquell preu que han de pagar, que serà molt més elevat, ja dic un 40% d'increment. A través del Consorci de Residus de la comarca, precisament, ens hem trobat amb aquesta realitat i s'ha de treballar en aquest model, en aquests quatre models que tenim que tindre els municipis per poder donar resposta a aquesta realitat que ens trobem el 2025. Comparteixo perfectament la reflexió i les paraules del company, però el que sí que és veritat és que a Bigues i Ries del Fai, si haguéssim fet cas en aquelles campanyes electorals de fa 4 anys en què s'imposava pràcticament fer el porta a porta o triar el model, a dia d'avui ho estaríem pagant perquè tindríem un increment sobre un altre increment un altre increment. Per tant, jo crec que al final el que hem de tindre en compte és que els processos cauen pel seu propi pes, al final haurem d'assumir quina és la part que haurem de repercutir en els rebuts, però el que és més important, nosaltres proposem fer un procés participatiu per fer pedagogia i que la gent entengui estil el que s'ha fet a Llinars o el que s'ha fet a Cardedeu. Senyor Pardo, bueno, ens demanava el torn. Jo volia parlar de les escombraries i de les mentides. Vale? Sí, en principi, volia dir-li, senyor Galiano, que vostè va prometre a la ciutadania que no posaria els impostos. Es va fer jurar a tots o dir que no ho faríem. Vale? Vostè només entrar 2 mesos d'entrar al consistori va pujar el 5% a l'IBI, el 7,5% a les escombraries i un 65% als residus. Aquesta aportació va significar 250.000 euros més d'aportació a les arques públiques, que sumat en 4 anys fot la coincidència que és d'un 1 milió d'euros, justament el que costa el grup de govern. O sigui, que vostè només entrar es va posar un sou per tothom que li va treure directament de la butxaca al ciutadà. No sé si això és... Mànim? Sobre les escombraries? Sobre les escombraries, doncs, escolti'm una cosa, jo, si vol, tinc aquí fotos que la mateixa, com es diu, aquella concessió que té vostè, i l'Unión? Que tinc jo. Bueno, que té l'Ajuntament, perdoni, bueno, que té l'Ajuntament, que tenim tots, a l'Unión, jo tinc fotos com llencen bosses així de grans, de vidre, al contenidor, i escombraries al contenidor, no que recullen això? Pels carrers. No ho ha denunciat, això? No m'ha donat temps, la vaig fer abans d'ahir. Val, gràcies. Ja li donaré les fotos, sí, sí. Seguim amb el torn, no sé qui li tocava ara. Senyor Galiano. No cal que ens enviï les fotos, és més fàcil fer de bon veí i trucar qui pertoca perquè actuï. Nosaltres no pugem a l'IPC a Bigues i Ries des de fa 8 anys, tret d'aquesta vegada que vam fer aquesta pujada 0,5, perquè també hem d'assumir el que ens obliga des de l'estat espanyol a liquidar amb diferents serveis, sí. Però és igual, al final no ens hi posarem d'acord, nosaltres continuarem aguantant, intentarem estendre-li sempre la mà perquè intenti aprendre de com funciona un municipi i a partir d'aquí esperem que un dia d'aquests vostè entengui de que del que es tracta és de treballar per tots els ciutadans i ciutadanes de Bigues i Ries del Fai, no només per vostè. Nosaltres dintre del programa, i perdoneu-me, portem el projecte d'un projecte forestal, que el que volem és intentar treballar amb els nostres boscos donant un recolzament als propietaris. Va, anem a parlar de boscos i de cas. Jo no sé si volien un últim apunt d'escombraries. Després, senyor Galiano, li donem la paraula perquè expliqui la proposta.
No sé què li tocava. Això ho controles tu. Senyora Mas. Jo, en principi, volia detallar un tema del porta a porta que comentava el senyor Galeano en referència al 2015. És veritat que era una proposta que portàvem al nostre grup i opino i crec que si s'hagués posat en funcionament, pot ser que ara doncs, haguéssim arribat al percentatge de reciclatge que ens demanava el Consorci. Està clar que sabem que és un poble molt dispers, però sí que es poden fer sistemes mixtes, fer el porta a porta, o que és el nucli, i el que és el tema d'urbanitzacions, hi ha el tema de contenidors intel·ligents, amb tarja, i també evitem que altres municipis del costat portin les seves bosses d'escombraria. Tot projecte es té que rumiar, pensar i valorar, però creiem que el porta a porta al municipi, al nucli, funcionaria. Senyor Moreno. Nosaltres volíem fer al·lusió precisament al porta a porta. Nosaltres estem amb la posició contrària. Creiem que el nostre municipi és un municipi molt peculiar i que el porta a porta no seria la solució pel municipi. També creiem que, al marge de lo que pugui dir el Consorci de Residus, cada municipi és un món i Bigas i Riells és un municipi molt peculiar i molt diferent a la resta de membres d'aquest consorci. Llavors, que jo crec que Bigas i Riells necessita la solució per Bigas i Riells. I estic totalment d'acord en que ha de ser a través d'un procés participatiu on la ciutadania, a més, faci un exercici de pedagogia i pugui entendre per què al final aquest rebut és tan car i pugui doncs, assumir aquestes decisions també que ens permetin fer-lo una mica més sostenible, no? Ja sigui concentrant punts de recollida, compactadors, un altre sistema de recollida diferent, però que siguin participatius, perquè és la millor forma de que entenguin per què les coses costen el que costen. Gràcies. Senyor Galeano. Totalment d'acord, eh? És aquest el model o el camí que hem d'agafar des de Bigas i des del FAI. El nostre model no està inventat i ho haurem d'adaptar i haurem de fer-lo funcionar de la millor manera possible. Si haguéssim agafat qualsevol model anterior, després estaríem tirant la culpa a l'Ajuntament perquè hi ha porcs senglars, hi ha porqueria als carrers o qualsevol altra cosa. Però el que sí que està clar és que esperar ens ha donat la raó i el que és més important, tindrem el model que necessitem. Torno a la gestió forestal, el municipi amb el 90% de la massa forestal en mans de privats requereix un impuls per part de l'Ajuntament, almenys un suport, i en aquest cas el que hem proposat des de l'equip d'Esquerra Republicana Independents és poder fer aquest primer tram, que és aquell del projecte, per dir-ho així, inicial, el pla director, perquè es pugui fer una gestió correcta i que els propietaris puguin fer el següent, que seria la contractació, la petició de subvencions i que poguessin fins i tot fer una economia circular repartint-lo en el propi municipi. Senyor Pardo, en matèria de boscos. Perdoni, en el sentit de les escombraries, que m'he deixat d'allò, no estic d'acord amb la senyora Mas i sí que estic d'acord amb el senyor Galeano. Sí, portem 4 anys, ell sap que jo li vaig estendre la mà des del dia 1 i aquesta qüestió l'he portat colze a colze amb ell. Crec que la recollida d'escombraries del porta a porta ja ha donat l'experiència de que no funciona. I a sobre, en el nostre municipi, és impossible que funcioni. Després hi ha una altra cosa, senyora Mas. Vostè sap el coste del porta a porta per al poble de Bigas i Riells? Vostè sap el cost que tenim actualment d'escombraries? Doncs és més petit que si fos I quin percentatge? Estem parlant del doble, senyora Mas. Sí, però i quin percentatge de... El doble, de 2 milions a 4 milions, reciclats, si no m'equivoco. I això millor que jo, hem tancat l'any. Si poden, els hi anem repartint el torn, si vol continuar, senyor Pardo. Bueno, és el que deia, s'han fet números i estem parlant gairebé del doble. I si no és del doble, estem parlant d'un milió, milió i mig més a sobre de 2 milions. I aquest no és el problema, el problema és l'experiència. Vostè m'ha escoltat, no?, quan he dit que es podria buscar un sistema mixte. O sigui, jo no estic parlant d'implantar el porta a porta a tot el municipi. Soc conscient del problema que tenim amb els porcs senglars. Per això he comentat que a dins del nucli, per facilitar als habitants del nucli fer el porta a porta i la resta del municipi, doncs ara mateix Montmeló estan posant en marxa el sistema de contenidors intel·ligents, està funcionant. Sí. Doncs això és tot mirar-ho. Però això no és el porta a porta, senyor Mas. Torno a dir que contenidors intel·ligents no té res a veure amb el porta a porta. Senyor Pardo, anem distribuint el... Continuo dient que crec que el model de Bigas i Riells ha de ser un híbrid, ha de ser un model adaptat a la realitat. Jo no diré que el porta a porta no sigui la solució que a molts municipis els funciona, això no ho diré mai. De fet, trobo que és la manera més ràpida de poder arribar a aquests objectius, però sí que és veritat que ens hem d'adaptar a la realitat del camp que tenim o al terreny de lloc que tenim, i en aquest cas
cas, a Bigues i Ries del Fai, és un terreny de joc bastant dispers. Volia parlar del contracte de neteja viària. Tenim nous equipaments, tenim una sèrie de situacions en el municipi que requereixen que aquest nou contracte quedi resolt, doncs, aquests equipaments que s'han fet nou, ja sigui la cova, la periodicitat en la qual s'ha de fer el TAP, el Teatre Auditori Polivalent, i a partir d'aquest tots aquells equipaments municipals que incorporem o que hem incorporat en aquests darrers anys i que en aquell contracte previ no s'havien contemplat. Molt bé. Senyor Moreno, tenia la paraula demanada i ens queden 2 minuts, per tant, brevetat, sisplau. Bueno, per no allargar-me, amb el tema del porta a porta, és cert, com deia la companya Lídia, que funciona molt bé a Montmeló el sistema que estan implantant, però precisament és perquè Montmeló és un poble molt concentrat, amb una densitat molt alta, i per això han optat per aquest sistema. És una mica contradictòria amb el que parlàvem del Rieral, no? Potser jo crec que en el Rieral també comparteixo que ha de ser un sistema híbrid, i potser hi ha algunes zones que el porta a porta puguin ser interessant perquè és el que està mostrant més eficiència, però precisament aquest que comentaves tu seria més pensat cap al Rieral que no cap a les urbanitzacions. Tot és valorar-ho. Menys d'un minut i anem a pausa. Per nosaltres el tema de la seguretat és capital. Per això voldrien augmentar entre 4 i 6 efectius de policia municipal. És una molt bona policia municipal, foten una feina increïble, però a la nit hi ha un cotxe només amb 2 efectius. Nosaltres tenim 30 quilòmetres a la rodona, Granollers té 16. ¿Vale? Si li posaré un exemple, si des del Regassol, que és una urbanització del nostre municipi, hi ha una trucada del turó, possiblement trigarien entre 18 i 20 minuts en arribar. Molt bé, ens quedem amb aquest exemple. Hem de fer una pausa. Després podran contestar i podran parlar sobre seguretat. Ens queden 2 blocs de debat, per tant, fem una pausa i tornem d'aquí molts pocs minuts. D'aquí uns instants. Continuem en aquest debat amb els candidats de Bigues i Riells del Fai. Abans de la pausa ens n'anàvem deixant un tema a l'aire, estàvem parlant de seguretat i tenia la paraula el candidat de Ciutadans, el senyor Félix Pardo. Seré muy breve. Les estaba comentando que este municipio, Bigues i Riells, tiene una extensión de 30 kilómetros cuadrados y eso dificulta mucho a las patrullas. Por la noche solo tenemos una patrulla. Les he comentado que desde el Regassol hasta el Turó pueden ser entre 18 o 20 minutos. Nosotros proponemos tener una patrulla al lado izquierdo, por así decirlo, del municipio y otro al lado derecho. Yo creo que seríamos más efectivos, aunque le repito que la efectividad de nuestro cuerpo policial es intachable. Señor Galiano. Bueno, en temes de seguretat, poca cosa podem dir. Bigues i Riells és dels municipis del nostre entorn que menys robatoris pateix i, a part, volem completar el que és l'oferta de les càmeres de seguretat que tenim en el nostre territori, les 11 que ja tenim instal·lades en aquells 3 àmbits que en un moment donat encara ens falten, l'Avinguda de Santa Eulàlia, a l'accés del cementiri i a l'Avinguda Bon Repòs, per completar el que seria el perímetre. Un agraïment als cossos de seguretat de Bigues i Riells del Fai per tot l'esforç, per com han entès que és important la paritat, la igualtat també dintre del que seria el cos i per el seu compromís diari, que ho demostren pues, això, diàriament. Seguim aquest ordre de dreta a esquerra. Senyor Moreno, si vol també parlar de seguretat. I tant que sí, tant que sí. Nosaltres coincidim amb el tema de les càmeres, és una eina que ha resultat molt útil, volem incrementar aquestes càmeres, donat que han donat resultats positius a l'hora de localitzar delinqüents que han comès delictes dintre del municipi. També volien incorporar la figura de l'agent de seguretat i civisme, que el que hauria de fer aquest agent, evidentment no seria un agent d'autoritat, simplement seria doncs, allargar una mica o fer una mica més extensiu no?, les possibilitats de veure i d'escoltar de la policia local. Com ja hem dit, estem tots d'acord en que tenim una policia local molt eficient, però que el territori és molt complicat i no poden donar cobertura a tot el territori. Llavors, dividir el municipi en districtes i repartir districtes que fossin lo suficientment grans o petits, segons es miri, perquè un agent de seguretat i civisme pogués donar cobertura i en el cas de que es detectés qualsevol tipus d'actitud
estranya doncs, poder trucar a la policia que vingués a fer el que toqués. No únicament seria per un tema de seguretat, sinó també per temes d'incivisme. No? Tots veiem com a punts de recollida depositen doncs, un matalàs, un sofà, una mesa, doncs, també aquest tipus de conductes que es poguessin denunciar. I ja dic, no hauria d'intervenir, perquè seria una figura estrictament de control, sinó hauria d'intervenir qui li toca, que seria la patrulla de policia local. Senyora Mas. Sí, per la nostra part estem contents del funcionament del cos de la policia local que tenim. És veritat que no fa gaire es van incorporar nous membres. Defensem la igualtat, que és molt important, que tant tenim noies com nois. Això és un punt a destacar. I després, a part d'això, doncs, tenim el que és les càmeres de gravació o que són punts principals d'entrada al municipi que faciliten sempre doncs, si trobem algun cas de robatori o el que sigui. I a més tenim els grups creats de WhatsApp i tal, que són creats per veïns, per si algun veu alguna cosa estranya, doncs comentar-ho en el veïnat. O sigui que per la nostra part ho veiem tot correcte. Algú de vostès vol afegir alguna última opinió, senyor Galiano? Continuant una miqueta amb el que seria la proposta que ha fet el company, la trobem interessant, creiem que s'ha de polir o ens hem d'explicar exactament com es faria o com es podria vehicular això, si aniran en vehicle municipal, si serà vehicle propi, d'això. Ara ens ha desgranat una miqueta més. Ho trobo una proposta molt interessant, que pot ser un suport i una ajuda per la gestió de la policia, i el que sí que demanem és que sobretot es tingui en compte aquells horaris, que ja sabem tots, que són els que des de Mossos ens informen, que és quan es produeixen els robatoris en els nostres habitatges, perquè ens ajudaran precisament en aquella franja horària on la gent se pot sentir més vulnerable. Està dient que si torna a governar vostè, a incloure la proposta del senyor Moreno dins de la gestió? Per suposat, estudiar-les totes. De fet, en l'equip de govern actual i en l'anterior, una de les polítiques que fèiem era escoltar l'oposició, que es fessin les propostes i incorporar-les al nostre pressupost. Llàstima que no s'hagi fet molt durant aquests darrers 4 anys. Mm-hmm. Bueno, yo... me gustaría pasar al tema de educación, que creo que no hemos hablado, estaba dentro de este bloque. El que passa si no que hem de canviar de bloc, no podem tocar tots els temes, hauríem d'obrir el bloc número 3, perquè és que se'ns en va el temps. Si me deja decir 4 pinceladas sobre el tema... Però jo li deixo 30 segons 30 o 40 segons com a màxim. Bueno, no, nosotros llevamos una propuesta... El que passa que també li dic una cosa, dígame. Haurem de reduir els altres blocs. Bueno, no es podrà parlar de tot, d'acord? Ja, però s'han posat 7 blocs i m'agradaria parlar d'aquests. Sí, però tenim un temps, tenim un temps. Seré ràpid. Nosaltres fem una proposta de fer el menjador a la primària gratuït, però gratuït per tothom. Al igual que es posa la baixada de benzina i gasoll al que té el Ferrari com al que té el Kia, nosaltres som un partit liberal i creiem en això. El mateix fem amb l'esport. Sí que és veritat que hi ha una subvenció per la gent que no pot... però hi ha gent que està patint perquè sí que pot, però li treu calés anar a portar els dos fills a l'activitat. No podem baixar les hipoteques, no podem baixar la llum i l'aigua, les pujades que han hagut del gas, però sí podem amortiguar aquesta bretxa que per la inflació que li està fent mal a la nostra ciutadania. I també ràpidament baixar un 5%. Sí, però... fer el contrari que va fer el senyor alcalde, de pujar el 5%, baixarem un 5%. Un 5% al què? De l'IBI. Vale. Jo li he donat la paraula, ara els hi dono si volen comentar alguna cosa sobre aquest tema i a partir d'ara nosaltres decidirem quan comença i quan acaba un bloc, perquè és que si no és impossible portar totalment el control del debat. Jo crec que aquesta proposta la podem contestar en qualsevol dels altres blocs. Si us sembla bé i voleu passar al següent, sí, no hi hauria cap inconvenient. Si els altres estan d'acord, doncs el Guillem obre el bloc 3. Continuarem amb aquest tercer bloc. Aquí els hi proposem parlar de turisme, patrimoni i cultura. Què ens interessaria que parlessin, per exemple, del model de Sant Miquel del Fai, que recentment ha tornat a obrir les portes, o de les entitats i les festes tan importants a Bigues i Riells del Fai. Clara, aquest bloc, per on el començàvem? Si és el bloc 3, començava el senyor Pardo. Vale. Jo, sobre el tema de Sant Miquel del Fai, m'agradaria preguntar-li, no ho sé, per això li pregunto al senyor Galiano, està obert, està tancat. Jo sé que l'apertura estava destinada al març, però que la Diputació, doncs, per una excusa de focs o de perill d'incendis, no l'ha obert. És la segona vegada, crec, que la Diputació no deixa obrir aquest espai. L'espai està acabat,
Quin és el motiu perquè l'Ajuntament de Bigues no pressioni a la Diputació, pregunto, és una pregunta humilment, pressioni a la Diputació perquè l'espai s'obri una vegada ja acabades les obres d'infraestructura? Bueno, això ho hem explicat, a l'Infovallès, que respongui el senyor Galiano, sí, ho hem explicat. Qualsevol diari de la comarca o del país segurament donarà. No sé si hauria de contestar el representant del PSC, que estarà més vinculat a Diputació que no pas jo, però en tot cas, el que sí que sabem és que podien ser excuses, podia ser el que sigui, el que vostè consideri, però l'únic que sabem és que allò que deia vostè que havia passat alguna cosa era una alerta de Pla Alfa per perill d'incendi, que és el que ells van argumentar per no poder obrir. Aquesta és la informació que tenim. Això li dic. Però aquesta la té vosaltres i qualsevol. Més endavant, ampliarem també perquè es puguin respondre entre vostès. Senyor Pardo, deixem pas a la senyora Mas. Té un minut també per parlar d'aquest tema. Sí, bueno, parlant referent al tema de Sant Miquel del Fai, és veritat, és que va estar tancat per perill d'incendi. És un perill, un pla alfa que vam tenir tot el municipi i que calia prevenir. Sí que és veritat que ara ja està obert, per el que conec, que ja està obert Sant Miquel del Fai, però en tot moment, quan està obert, hi ha el que és protecció d'ADF com prevenció i crec que és un model a seguir. A veure, m'està en el seu minut del bloc de turisme i promoció, et recordo. Ah, val. Pensava que podia respondre al tema de Sant Miquel. No passa res. Vostès avui com ho estan desordenant tot, Senyor Moreno, vostè vol dir alguna cosa sobre Sant Miquel del Fai, però després, sisplau, un minut... Un, dos, tres, per parlar de turisme i promoció. Ara, Sant Miquel del Fai, senyor Moreno. Sant Miquel del Fai. Evidentment, la Diputació ha fet una inversió ja importantíssima i té moltíssimes ganes, com tot el que fa la Diputació, que és pels ciutadans, de posar-lo en marxa. Al marge d'això, Sant Miquel del Fai. Sant Miquel del Fai se li ha de buscar, doncs, és un gran atractiu turístic pel municipi i s'ha de buscar-li una solució que sigui viable amb el respecte cap al seu entorn i intentar també introduir Sant Miquel del Fai en un altre entorn de molt potencial que seria els Cingles del Bertí. Generar el parc de Cingles del Bertí introduint Sant Miquel del Fai dintre seria fantàstic i fer un ventall té un ventall de possibilitats brutals, però sempre respectant doncs, el medi ambient. Molt bé, doncs ara anem al minut d'introducció del bloc 3, que vostè ja l'ha utilitzat parlant de Sant Miquel del Fai perquè ja li havien donat, ho dic perquè els meus companys no sabien si posar el cronòmetre o no. Per tant, ara poden posar el cronòmetre. Guillem, tu dones la paraula. Té un minut la senyora Mas, en parlarem més endavant. Després el senyor Galiano i després el senyor Moreno. Val, dintre del bloc de turisme, patrimoni i cultura, tenim clar que sempre hem de donar el màxim suport a la cultura i que mai ens faltin al municipi. A més, volem valorar per potenciar Riells del Fai. Hem de recordar que és un municipi que té segles d'història, que és la porta dels cicles i la porta de Sant Miquel del Fai. Creiem convenient doncs, potenciar-ho, no? Posant doncs, un punt d'informació, retirant l'aparell que hi ha per pagar el pàrquing, allò ho trobem fora de lloc, perquè a més el que ens trobem és que la gent, com que no vol pagar, ocupen altres restes del municipi que són gratuïts. I a més doncs, seria bo també, volem estudiar el que és trobar un lloc que sigui de servei d'autocaravanes, per així doncs, fer la crida a un tipus de turisme bo i que puguin gaudir del nostre entorn. Moltes gràcies, senyora Mas. Senyor Galiano. Un minut, aprofitar Sant Miquel del Fai per donar a conèixer la nostra restauració i teixit comercial del nostre municipi. La restauració del Castell de Montbui una vegada ja s'ha incorporat a l'aigua i la llum en aquell àmbit, també aprofitar-lo per aquelles entitats que en un moment donat podem donar un recolzament, com poden ser aquells col·lectius que en un moment donat necessiten una inserció laboral diferent i entenent que aquell espai ens podria donar un cop de mà. L'aposta per la cultura Bigues i Riells és evident, des del 2015 fins al 2023, amb tot el que serien les fires, el que serien els festivals, tant de jazz com de música clàssica, com el de la Fira de l'Oli. I des d'Esquerra Independents el que sí que proposem és l'incubadora de projectes per intentar dinamitzar encara més aquest teatre auditori polivalent amb projectes que ens arribin des de fora, des de les diverses entitats i fins i tot aquelles persones independents o autònoms que també vulguin fer-ne ús. Tenim alguna coseta més, però en tot cas la desenvoluparem més endavant. Moltes gràcies, senyor Moreno. Té un minut. Nosaltres creiem que l'eix del potencial és el nostre entorn, no? del que seria el turisme. Tenim Castell de Montbui, tenim Sant Miquel del Fai, tenim el Camí Fluvial, tenim Cingles del Bertí. El potencial turístic és una de les millors riqueses que té el nostre municipi.
també tenim algo que és molt important, que és el TAP, no? Que seria el que hauria de ser el motor que generés cultura en el municipi. Actualment tenim una instal·lació que és un referent a la comarca, tenim moltíssimes associacions que fan ús d'aquesta activitat i també hauria de tenir l'Ajuntament la seva agenda pròpia per omplir aquest espai i que el TAP estigués 24 hores, a ser possible, obert i a disposició de la ciutadania. Obrim ara torn de paraula perquè puguin parlar entre vostès. El primer que em demanava torn és el senyor Galiano. Sí, a Vigues i Ries del Fai, les nostres entitats culturals, no només les col·lectius, sinó també els clubs i resta d'associacions, són l'autèntic motor de la nostra societat. Són els que estan fent totes les activitats, allò que parlem sempre de festes i festetes a Vigues i Ries del Fai, són les entitats les que les tiren endavant. Estem molt orgullosos del Vall de Gitanes, de les Sevillanes, dels Biribets, de Fembir, de totes aquelles entitats que en un moment donat ens donen l'oportunitat o fan de garants a l'hora de protegir el que seria el nostre patrimoni i la nostra cultura. Aprofito per ficar una falca, aquest diumenge a les 11, singularment, necessita 100 parelles per al seu trencaclosques monumental i hem de ser-hi tots, hem de donar recolzament, no només quan estem en campanya electoral, sinó que sempre que puguem donem un recolzament a les nostres entitats perquè el seu treball és diari. Apuntem també aquesta falca. Senyor Moreno, demanava el torn. Totalment d'acord amb tot el que dèiem de les entitats. Tenim un teixit d'entitats brutal. L'última trobada que va haver d'entitats semblava un etcètera, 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 però no s'acabava mai quan començàvem a enumerar. I, evidentment, donar-los tot el suport des de l'administració, no? Perquè fan una tasca que, en definitiva, és un benefici pel municipi. Després tots la rebem. Hem anat a veure... els avis del municipi tenen dues... obres de teatre, no? De dos grups diferents, hem anat a veure-les, és una feina que ells fan i llavors que la gaudim tots. No? Però l'Ajuntament, jo torno a insistir, ha de tenir la seva agenda, no únicament és això. S'han fet monòlegs de qualitat, han tingut molt d'èxit, han portat artistes de qualitat, han tingut molt d'èxit. Ens agradaria incorporar cinema, també, evidentment, de primera projecció. També creiem que seria una forma d'atraure, no, a la gent. Si veïns de Vigues i Riells tinguessin l'oportunitat de baixar el dissabte a veure una pel·lícula infantil, nosaltres ja ho hem estat tractant amb una empresa que es dedicava a fer aquest tipus d'activitats a municipi com el nostre i seria de segona reposició. Evidentment, els municipis més grans tenen la primera estrena, però el dia següent, la setmana següent, es pot estrenar al nostre municipi i seria molt interessant i ajudaria a potenciar una mica també l'activitat del municipi. Señor Pardo, demanaba el turno. Nosotros creemos que debido a la corta partida económica de subvenciones a muchas de las entidades de nuestro municipio, adquirimos el compromiso de aumentar considerablemente las partidas económicas, así como darles más libertad a estas entidades y ser menos intervencionistas con ellas. Intentaremos por todos los medios posibles que las fiestas municipales y otros tipos de fiestetas organizadas por entidades sean más inclusivas. Haremos que aumente la participación ciudadana. A veces da la sensación que este tipo de actos sean solo para un sector. Esa es la sensación que da desde fuera a mucha parte de la ciudadanía. Gracias, señor Pardo. Señor Galiano, per al·lusions i perquè havia demanat la paraula. Sí, bueno, jo crec que al final les entitats són les que han de fer ús d'aquests espais, que nosaltres com a Ajuntament el que hem de fer és posar les eines perquè puguin desenvolupar la seva feina. Volia centrar-me en les entitats esportives. Fan una feina indispensable per Vigues i Ries del Fai, formen part d'aquella fase en la qual estem formant els nostres joves, són un complement a l'adquisició de valors, de sacrifici, d'espírit, de competitivitat, i el que és més important, les hem de recolzar des del primer moment també. Vigues i Ries del Fai va generar en el seu moment aquells premis per a les entitats que feien aquest esforç. Ara també, des de fa uns anys, ho fem per als esportistes individuals, que per nosaltres, al nostre municipi, són molt importants i els hem de recolzar, però el que no podem fer és allargar molt més tot el suport que ja fem, perquè ho donem tot. Per què? Perquè s'ho mereixen tot. Moltes gràcies, senyora Mas. Si vol dir alguna cosa. Bueno, dins del que és l'associació que comentàvem, doncs vull donar un exemple, no? I crec que això es tindria que considerar. Jo sóc membre de dues associacions de Vigues. Una d'elles és Virca, que és doncs, una associació que es dedica a el que és el comerç, a donar visibilitat al comerç i la veritat que estem encantats perquè porten un sistema molt bo i fan molt bé la seva feina. Però fins a un punt, perquè a veure, nosaltres com socis paguem una quota, val? Trobem que hi ha petits negocis que potser perquè no poden
no es poden fer socis i perden molta visibilitat. Jo crec que això seria interessant valorar-ho, perquè aquests petits negocis que no poden... La proposta que puguin entrar a l'associació... Que es valori, que es tingui en compte, que es tingui en compte també des de l'Ajuntament, no des de l'associació, perquè s'entén que només s'encarreguen dels socis, els que liquiden aquesta quota, però la resta de petits comerços que potser no tenen liquidació per fer front a aquesta quota, doncs queden com una mica a part. Senyor Galiano? Crec que aquesta quota estem parlant de 5 euros. En tot cas, si hi ha alguna entitat o hi ha algun comerç que en un moment donat no pugui fer front a la quota que reclami el Birca pels seus associats, o sigui, el Birca fa la seva funció, igual que la penya blaugrana fa la seva, igual que qualsevol col·lectiu fa els seus socis. Aquell que vol ser soci, en un moment donat es fa soci i actua. A partir d'aquí, considero que això no és una competència ni podem obligar des de l'Ajuntament, però en tot cas hi ha línies de subvenció per si en algun moment donat un comerç no pot accedir a poder pagar aquesta quota, però vaig més enllà. Li costarà molt més pagar als autònoms o pagar segons quines autoritzacions o quines llicències. En tot cas, l'Ajuntament estarà al seu costat per poder fer-se càrrec. Senyora Pardo, deia que no vostè. Senyora Mas, disculpa. Ai, li hem dit dos cops, perdó. Disculpa. Senyora Mas. La quota anual que es paga a Birca són 180 euros, ho sé perquè nosaltres la liquidem, i és el que diem, no? Quan parlem de potenciar el comerç, hem de tenir en compte tots els negocis del poble. Moltes gràcies. Algú més vol fer alguna aportació sobre aquest bloc? Si no, passaríem al bloc de serveis, que jo sé que ens portarà molt de temps, també. Hi ha hagut un punt al principi, quan parlàvem de Sant Miquel del Fai, que no m'ha quedat gens clar, sí. I és que jo sàpiga, les competències de seguretat de Sant Miquel del Fai recauen entre a Diputació. S'ha fet referència a l'ADF. L'ADF és l'Associació de Defensa Forestal, entenc que és la de la zona. No acabo d'entendre quina relació tenen amb aquest àmbit, més enllà de que en un moment donat puguem col·laborar davant d'un incendi que puguem córrer tots en una banda o en una altra. En tot cas, crec que és Diputació la que no s'hauria de recolzar en els ADFs ni a Protecció Civil de cap municipi i posar les mesures que pertoquen a Sant Miquel del Fai perquè puguem obrir en totes les garanties que pertoca. Uh-huh. Algun comentari sobre això? No. Jo... Senyor Pardo. Crec, senyor Galiano, que és de Diputació. El de dintre és de Diputació. El de fora, nostre. Per això, a lo millor, ens hem d'encarregar nosaltres de ballar perquè allò no es cremi o no passi res. Però fora, penso que és responsabilitat nostra. Seria l'ADF, per exemple. Però en tot cas seria Sant Feliu, seria Sant Quirze o això, Vigues i Riells aquí. En tot cas, no sé, a no ser que fos el camí d'accés des de Sant Miquel del Port. Bueno, segur que hi ha algun tros del territori fora del nucli de Sant Miquel del Fai que ens pertany a nosaltres i a l'ADF. Moltes gràcies per les aportacions. Obrim l'últim bloc de debat, és un bloc intens, és el bloc de les polítiques socials. Aquí proposem diversos temes com habitatge, casals d'avis, gent gran, serveis, igualtat de gènere. Hem apuntat alguna cosa sobre habitatge al principi, però ara en poden tornar a parlar. Obrim el torn d'intervencions i li toca a la senyora Mas. Senyora Mas. Sí, correcte. Nosaltres dins del que és el bloc de polítiques socials tenim molt clar que volem parlar tant de la gent gran com de la gent jove. Comencem per la gent gran. El que volem fer és el que és... Bueno, ara hi ha una agrupació de la gent gran que es diu el Bon Caliu, en el municipi, i porten molt de temps que demanen que volen un local que es puguin autogestionar ells mateixos. Ho portem des del programa i és un dels punts preferents que tenim. Volem fer això, volem fer un projecte situat en el centre cívic. És veritat que volem centralitzar tots els serveis, val, que són atenció de cara al ciutadà, i allà doncs, el mateix espai s'aprofitaria per fer un annex construït al centre cívic i que ells puguin fer i desfer. Després, el que és la part de la joventut, sempre hem parlat per la joventut. Jo crec que ha arribat el moment de que ara sigui el jovent que decideixi què volen fer. Molt bé. Gràcies per la seva intervenció, senyor Pardo. Després els dono torn de paraula, estem obrint bloc, d'acord? Nosotros vamos a adquirir el compromiso, junto con la señora Mas, de habilitar un hogar del jubilado que hace tiempo que se está demandando por parte de la belleza, de la ciudadanía, un lugar donde se pueda desarrollar ejercicios lúdicos, con servicios de cafetería, un casal de avis, como viene siendo frecuente en muchos de los municipios que tenemos a nuestro alrededor. Por otra parte, de la misma manera, queremos habilitar una zona de aparcamiento cerca del CAP, tan necesaria.
La ciudadanía lo pide y lo pide. Es imprescindible para facilitar especialmente a las personas mayores. La movilidad, tema de la movilidad para las personas mayores a sus visitas al centro de salud. Creo que es importante intentar habilitar un aparcamiento cerca del CAP. Gràcies, senyor Pardo. Li demano disculpes, m'he saltat el torn, li tocava a vostè parlar en segon lloc. Té el seu minut i després hi entrarem en torn de rèplica. No, ha sigut culpa meva. Senyor Galiano, el seu minut per obrir bloc. No, no passa res. Tornar a comentar el que hem parlat abans, la necessitat d'establir mecanismes per facilitar la implantació de pisos de protecció oficial, tant per la gent jove com per la gent gran del nostre municipi. L'aposta per la regidoria de la gent gran és una de les propostes que portem al programa electoral i que ha de donar solució precisament a aquestes peticions, no només la del casal d'avis, tenim molts més avis en el municipi. De fet, estem parlant d'un col·lectiu que són 300-400 socis i tenim 1.500 avis en el nostre territori que requereixen aquesta gestió des de la regidoria. Continuant l'aposta per la visualització de les realitats d'igualtat i LGTBIQ+, importantíssimes, i més en un dia com el d'avui, que denunciem el xenofisme que pateixen en moltes parts del nostre territori. L'aposta per continuar completant les beques i ajuts de totes les necessitats del municipi, mantenir l'estratègia vinculada al seguiment de l'inserció laboral en aquells sectors que en un moment donat poden estar en risc d'exclusió, recolzant-nos en la Mancomunitat de la Vall d'Altenes per la recerca de feina i mantenir un municipi pioner en la formació de docents i entitats i col·lectius precisament per pal·liar les mancances que estem tenint en el nostre territori degut a la salut mental. Gràcies, senyor Galian. Senyor Moreno, un minut. Bé. Segurament els avis del nostre poble estaran contents perquè veig que pràcticament tots portem en el programa doncs, solucionar un problema que tenen allà d'espai. Més enllà d'autogestió, que segurament que també, ells el que reclamen o el que ens han reclamat a nosaltres és un problema d'espai. És un espai que s'està fent un ús pràcticament diari i pràcticament totes les hores que tenen a disposició ells. De vegades fan activitats que es queda curt, que es queda petit. I nosaltres apostarem doncs, per intentar fer una ampliació de l'espai. També la ubicació que teníem pensada era al Rieral, també fer un annex en el edifici existent, donat que la centralitat que es necessita per temes de mobilitat, per temes de proximitat en farmàcies, en botigues, que els hi va molt bé estar allà i seria fantàstica aquella ubicació. Molt bé, moltes gràcies, senyor Moreno. Gràcies per aquesta exposició de cadascun de vostès d'un minut. Li dono la paraula al senyor Galiano per les al·lusions i per si vol fer alguna puntuació sobre el que s'ha dit, referent a la gent gran i tot això. Bueno, hem parlat dels diferents àmbits que volíem tractar dintre del que seria el programa electoral, però el que sí que volem continuar és refermant tot el que hem parlat tots. No? Al final, la nostra gent gran, a Bigues i Ries del Fai, té una importància cabdal. Per això és important que escoltem les seves demandes, que escoltem què és el que necessiten i a part d'oferir-los tots els espais que tenim en el nostre municipi, repeteixo, no només per als 300 socis o 400 socis del casal d'avis Bontcaliu, sinó per als 1.500 avis que tenim en el nostre municipi, que són molts i que amb activitats, a través de les activitats que organitza l'ANGI, com els tallers que es fan durant els matins també en el propi centre cívic, puguin tindre un ventall d'opcions al seu abast. Tornava a demanar la paraula, senyor Moreno. Nosaltres portem una proposta, que és la segona vegada que la portem en un programa, la veritat és que ens fa una especial il·lusió, i és una proposta que no requereix de grans recursos, no? Seria la proposta d'impulsar l'oficina del benestar animal. És molt simple, seria tenir una referència dintre l'Ajuntament o ja a la UAC o via telefònica on puguem trucar i consultar qualsevol tipus de dubte que tinguéssim al respecte del nostre animal. No? Cada vegada són més famílies que tenim incorporat dintre del nostre nucli familiar un animal i de vegades ens generen dubtes, campanyes de xip per part de l'Ajuntament, on estan els veterinaris, puc deixar el meu gos en algun lloc que estigui segur i tranquil de que me'l cuidaran i que estarà bé el meu gos, o he detectat alguna conducta inapropiada amb un animal i vull que això s'investigui. Doncs, estaria molt bé, no requereix de recursos i creiem que és una eina molt útil i molt necessària. Senyor Galiano. Posats a les realitats que ens afecten a tots, volia posar un èmfasi especial en el que seria salut mental. No només perquè ja fa un temps es va fer la marató destinada a aquesta problemàtica, sinó perquè realment és la pandèmia que estem patint actualment a la nostra societat. Els nostres joves, ja sigui un trastorn per alimentació, per conducta o per consum, estan davant d'una vulnerabilitat extrema i nosaltres des dels ajuntaments, tot i no tindre recursos perquè són de Generalitat o fins i tot de l'Estat,
sí que podem formar part de les solucions creant canals de comunicació amb els equips docents del centre, com es fa a Bigues i Riells parlant amb els equips docents de centre, a les entitats culturals, perquè siguin les primeres que ens donin un toc d'atenció per poder activar els nostres serveis de psicologia, el nostre equip de joventut, perquè puguin actuar i posar en alerta aquestes famílies. Entenem que aquesta és una proposta que des dels municipis i tots els programes electorals haurien d'incorporar. Senyor Pardo. De cara a la gent gran, nosaltres creiem que s'hauria d'habilitar una oficina al ciutadà per a facilitar la seva gestió a l'Ajuntament i que els documents de l'Ajuntament, que són per pagar generalment, siguin en castellà i en català, perquè hi ha molta gent que no entenc el català i ha d'anar-hi al seu fill o a la seva neta a que li tradueixin les cartes. ¿Vale? Això per una banda. Fer efectiu la moció que vam presentar nosaltres fa uns mesos, Ciutadans, sobre que els horaris bancaris siguin més extensos i que reben més ajuda per salvar la bretxa digital. Hi ha molta gent gran que això de l'obligació de tindre d'anar al caixer a treure calés, si no són més de 600 euros, al cajero. Aleshores, aquesta gent té una dificultat precisament per al tema de la bretxa digital. Gràcies, senyor Pardo. Dins d'aquest bloc... Havia demanat la paraula al senyor Moreno. Sí, abans els hi volia recordar, dins d'aquest bloc també els hi proposàvem la possibilitat de parlar d'igualtat de gènere. Tots vostès porten propostes en aquest sentit als seus programes, també s'hi volen aprofitar per exposar-les. Bé, jo volia parlar del tema dels ajuts de les famílies a través del transport. Nosaltres proposàvem també el que seria la bonificació del transport en edat escolar fins a segon de batxillerat, que ara no arriba fins a aquesta edat i volíem ampliar-lo perquè això seria un ajut interessant. I passar a una tarifària 3. Tenim moltes famílies a Bigues i Riells que treballen a Barcelona i suposa una dispensa econòmica important per ells i seria algo que l'Ajuntament evidentment hauria d'assumir econòmicament, però ara toca doncs, fer aquest esforç per ajudar les famílies. Senyora Mas, sí, volia destacar que també de cara al jovent el que volem fer és ampliar el que és l'horari, fer-lo més flexible a la biblioteca de cara doncs, a èpoques d'exàmens. I una altra cosa que volem destacar és que tenim un edifici que es diu La Cova, que és on es fan coses i actes de cara al jovent, i també crec que seria bo ampliar aquest horari de cara al cap de setmana. És veritat que tenim molt jovent, que tot el dia estan al parc, que estan als portals dels blocs, i jo crec que es tindrien que buscar més tipus d'activitats. I a més destacar, per últim, la pista d'skate. Van inaugurar fa poc una pista d'skate i jo considero que no està en el lloc adequat. On hauria d'estar, segons vostè? Doncs en un lloc al voltant del centre cívic, que sigui pla. Està enmig d'un bosc, mig penjat. Jo tinc un fill de 4 anys i no vol anar-hi, perquè li fa por. Senyor Galiano, havia demanat la paraula. Sí. Sobre el tema de la ubicació de l'skate park i el que representa l'obra enmig de la natura, igual que tot el que seria l'entorn de la cova i tot el que ha de créixer aquell entorn, per precisament formar part d'un entorn natural, no ho discutirem, això ja són visions i em quedo amb aquells joves que estan fent-ne ús i que tenen la seva pròpia escombra, l'escombren i fan un ús adequat, igual que de les pistes de Warcup i tots els elements que vindran a continuació. Sobre els espais d'ampliació de la biblioteca per aules d'estudi. A data d'avui, la Cova està donant aquest servei des del primer dia que va entrar en funcionament. Hi ha una aula precisament oberta fins a les 9 del vespre per tots aquells que en un moment donat fins i tot tenen el suport del personal municipal. Jo crec que moltes vegades quan fem les propostes ens manca una miqueta de donar una volta i conèixer quines són les realitats i les necessitats del municipi, perquè ens hi trobem en situacions de les quals ja s'està donant un servei que per una altra banda desconeixem. I això sí que és segurament una mancança nostra de no arribar-hi a tots els sectors. Senyor Moreno. Nosaltres propostes en ensenyament. Nosaltres proposem una línia de subvencions de classes de reforç perquè creiem que s'ha de defensar
d'ensenyament universal, no? Independentment de l'economia de cada família, tots els nens tenen drets a tenir les mateixes oportunitats. I si l'economia d'una família no ho permet, l'Ajuntament ha de vetllar perquè aquell nen no sigui diferent a qualsevol altre, que tingui les mateixes oportunitats. I un altre seria el tema de la socialització de llibres, no? El PSC ja va instal·lar la socialització de llibres a les dues escoles de Bigues, amb una segona etapa, amb coalició amb Esquerra Republicana, ho hem traspassat a l'institut, i ara el que volem garantir és que ens estan atropellant les noves tecnologies, simplement digitalitzar aquest projecte, no? Allà on abans subvencionàvem un llibre, ara subvencionarem doncs, una tablet o una llicència digital o el que sigui necessari per continuar donant suport a les famílies que afrontar el curs escolar amb un nen és difícil, amb tres és missió impossible. Mm-hmm. Senyor Pardo. Bueno, nosaltres també portem el nostre programa a defensar l'educació trilingüe, com parlava el meu company, i la gratuïtat dels llibres de testa. ¿Vale? Això per una banda. Volia parlar d'igualtat. Igualtat, en aquesta legislatura, el govern de Torn ha sigut el millor, gairebé l'únic que ha fet, el millor que ha fet. Gairebé cada ple hi havia un munt d'emocions sobre la igualtat, ha estat molt bé. ¿Vale? L'únic que no he vist és una partida pressupostària d'igualtat que sigui coherent, 2.000 euros. Tenint en compte que amb totes les mocions que s'han fet a la legislatura i que el regidor que porta igualtat té 2.000 euros per repartir i ens costa a l'Heraldo Público 17.000 euros, veig una mica incoherent. Bueno, era aquest el... Havia demanat torn de paraula el senyor Galiano. No sé si comença agraint o al final o patint una d'això. Disculpi, ara em toca a mi. En igualtat, a Bigues i Riells són referent perquè en el seu moment es va apostar per això. I vull posar molt clarament la data, 2019. Abans havien fet híbrids, podien tindre regidoria de la dona, vinculada a altres regidories com podia ser de serveis socials. Ara existeix la regidoria d'igualtat, igual que existeix la regidoria LGTBIQ+, amb una persona, l'únic regidor trans del país, que té partida pròpia per poder gestionar, tot i que el que ens costi, perquè en el moment que qüestionem això, donem la raó a que realment és necessari. I hem de tindre en compte un detall molt important, i és que en els ajuntaments hem de treballar per buscar una solució a tots els problemes, no problemes a totes les solucions. Gràcies, senyor Galiano. Senyor Pardo. Nosaltres hem recolzat totes les mocions d'aquest gènere, li hem estirat la mà doncs de gènere d'igualtat, de defensa a la dona, tots i cada un d'ells. Digui'm algú que no hem votat a favor. Vale? Que no han sigut cap. Ha quedat claríssim. Vale. Una altra cosa, li continuo dient que està molt bé tindre una regidoria d'igualtat, però destinar 2.000 euros a una regidoria em sembla raquític. Gràcies. Jo crec que ens de llegir moltes vegades els articulats. Una cosa és que se dediquin 2.000 euros a fer campanyes de conscienciació sobre igualtat i una altra cosa és que igualtat està dintre de tots els àmbits i està dintre de totes les regidories i té la mateixa partida que tenim en urbanisme qualsevol altre regidor. Jo crec que no entenem la política com ha de ser, però és que el pitjor de tot és que intenta confondre tothom. Gràcies. Volia apuntar algun altre tema. Vostè, senyor Galiano, m'havia demanat la paraula. És així? No, era vale. Contestar. Senyor Moreno, senyora Mas, volen dir alguna cosa? Aquest tema. Bé, jo des del nostre grup volem donar suport a tots els actes i polítiques que es facin al municipi impulsant la igualtat de gèneres i en defensa del col·lectiu LGTB. Molt bé. Últimes intervencions sobre el bloc de serveis socials i de benestar i polítiques socials. No sé si algú vol aportar alguna cosa més i si no ja passaríem al final. Molt bé, doncs... Doncs ara el que farem serà aquest darrer minut on els hi demanem que es dirigeixin a la nostra audiència i els hi demanin el vot. Per això tindran cadascun de vostès un minut. Aquesta és la seva càmera i aquí poden parlar directament. Anirem primer amb els partits amb menys representació i anirem avançant cap als partits amb més representació. Així que el primer de tots és l'agrupació veïnal de Bigues i Riells. Senyora Lídia Mas, té un minut. D'acord. Fa 41 anys que vaig néixer en el nostre municipi, Bigues i Riells del Fai, i inclús els meus bisavis també hi van néixer.
Aquest cop em presento com nova candidata per tirar endavant un projecte que hem creat entre veïns i veïnes. No som un partit tradicional. Tenim diversitat, tenim gent jove, amb ganes, tenim gent gran, que han sigut regidors, i sabem el que manca en el nostre municipi. Volem un canvi. Molt bé, moltes gràcies, senyora Mas. Té la paraula el candidat de Ciutadans, el senyor Fèlix Pardo. Gràcies. Bueno, vigatans i vigatanes, quan algú t'enganya, la culpa és del que t'enganya. Si t'enganya una altra vegada, la culpa ja és teva. Si el dia 28 de mayo quieres un alcalde de centro liberal, progresista y constitucionalista, si quieres unos servicios dignos, acordes y al elevado impuesto que pagas, si quieres que no se ocupe el espacio público con símbolos independentistas que no representan al total de la ciudadanía, si quieres que no te discriminen por el idioma o por la procedencia, si quieres un alcalde y un grupo de gobierno que venga a servir y no a servirse de la política, libérate, vota Ciudadanos, vota Ciudadans. Nos gustaría renovar la confianza que depositasteis en la marca hace 4 años y podamos seguir construyendo juntos. Gràcies, senyor Pardo. Té un minut el senyor Moreno del Partit dels Socialistes. Bé, jo us vull demanar el vostre vot, i ho vull demanar perquè portem un projecte que és ambiciós i realista. És un projecte treballat amb vosaltres, és el vostre projecte. És un projecte en el qual ens heu demanat mobilitat, i tenim zona tarifària 3, tenim la gratuïtat fins a segon de batxillerat pels nens en edat escolar, tenim el bus a demanda que garantirà que ningú es queda aïllat en el nostre municipi. Ens heu demanat via pública, invertirem tots els recursos que siguin possibles a via pública, i ens heu demanat seguretat. Incorporarem la figura de l'agent de seguretat i civisme, que sens dubte ens donarà aquesta percepció de seguretat que ara no tenim ni a Bigues ni a Riells del Fai. Aquest projecte, evidentment, no el puc fer jo sol. Tinc un equip fantàstic, amb ganes, amb il·lusió, amb força, però sobretot tinc un equip que és honest. El PSC, sempre que hem estat a govern, hem presentat un programa i l'hem tirat endavant. Té 10 segons, eh? Nosaltres tirarem endavant aquest programa, per això et demanem el vot. Vota Joan Moreno, vota PSC. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Moreno. Últim minut d'or pel senyor Joan Galiano, candidat d'Esquerra Republicana. Bé, gràcies, i un agraïment a totes les forces que han participat en aquest debat. Pel to, res diferent a el que hem viscut durant aquests 4 anys, però en definitiva gràcies per fer-me millor persona i millor alcalde amb les vostres aportacions. No us demanarem el vot, no ho hem fet mai, perquè entre altres coses el vostre vot és personal i heu de prendre una decisió en base a les diferents propostes que heu anat escoltant. Per part nostra ja sabeu, el que oferim és el mateix de sempre, treball, treball i treball. Som un equip de 23 persones en una llista, però tenim més de 100 persones a darrere que ens han ajudat a fer aquesta proposta, igual que la que vam fer ara farà 4 anys, i la que vam fer fa 8 i la que vam fer fa 12. Però no vull gastar el meu temps en demanar-vos una cosa que heu de prendre la decisió vosaltres. Vull destinar aquests últims segons a fer un agraïment a tota la gent que va patir la Covid, que ens va ajudar a Bigues i Riells del Fai a tirar endavant, perquè ells i elles sí que van demostrar, són els herois i les heroïnes del nostre municipi, van demostrar amb el seu esforç que encaixen perfectament el nostre eslògan de sempre hi són i sempre hi serem. Moltíssimes gràcies, senyor Galiano. Moltíssimes gràcies també a la resta dels candidats per ser avui aquí amb nosaltres en aquest debat de BOTV. En aquest temps, en aquesta hora i mitja, hem pogut escoltar perfectament totes les seves propostes. Exacte, moltes gràcies, i moltes gràcies també a tots els espectadors i espectadores per seguir-nos un dia més. La campanya electoral de les municipals es viu intensament a BOTV. Portem 3 debats, portem moltes entrevistes i demà tornarem. Demà dedicarem el dia a la Roca del Vallès. Gràcies a tots 4, gràcies a tots vostès i fins demà.